Amb motiu del Dia Internacional de la Dona, manifestem la nostra ferma voluntat per lluitar contra les discriminacions que patim les dones i el nostre compromís per la concepció de la igualtat de gènere. Alcem la veu per reafirmar que la igualtat és un dret irrenunciable. Som esportistes, entrenadores, directives, àrbitres, jutgesses, gestors, voluntàries i professionals en l'àmbit de l'esport. Exigim que el nostre talent, la nostra feina i els nostres èxits tinguin el reconeixement i la projecció que mereixem. Som líders. Reivindiquem la nostra posició als espais de decisió. El lideratge femení no és una quota, és una necessitat per construir un sector més just i més plural, on aportar diferents mirades i experiències basades en la cooperació. Volem oportunitats reals per créixer professionalment dins de l'esport, sense sostres de vidres ni barreres invisibles. No som una notícia puntual o un èxit passatger. Per això, volem una presència continuada i justa als mitjans de comunicació. Volem que les nostres històries s'expliquin amb la mateixa rellevància, amb rigor i respecte. La visibilitat dels mitjans de comunicació no és només una qüestió de cobertura mediàtica, és una mostra de referents, d'oportunitat i d'inspiració per a nenes i joves. Sense mitjans no hi ha sponsors i sense sponsors no hi ha èlit. Som referents per les futures generacions, però encara ens trobem amb discriminacions, desigualtats salarials, manca de recursos i menys oportunitats de professionalització. Reclamem una carrera esportiva sense obstacles, que asseguri la igualtat, consolidi l'esport com a espai segur i promogui entorns lliures de qualsevol discriminació. Des de la Unió de Federacions Esportives de Catalunya, la UFEC, promovem accions i iniciatives específiques per assolir la igualtat de gènere en el sector esportiu. Tenim un programa de formació específica, un programa d'entrenament en habilitats directives per dones del sector, el WES, el Women Executive Sports Education. Ens hem compromès a nivell internacional amb la declaració Brighton plus Helsinki, que compromet a les organitzacions signants a treballar des de dins per canviar i transformar la societat, en aquest cas en el sector esportiu, i fer-la una societat més equitativa i igualitària. I també treballem en projectes europeus que ens donen perspectiva de tota la regió i ajuden a transformar l'esport per transformar el conjunt de la societat. Perquè és amb polítiques, recursos i compromís que es construeix l'equitat. Per això, avui reafirmem que continuem treballant perquè l'esport sigui un referent en igualtat, sense discriminacions ni barreres. Encarem els reptes per garantir els drets i les oportunitats a clubs i federacions i promovem la visibilització de les dones a l'esport. Apostem perquè la ILP de la Llei de l'Esport que estem impulsant signifiqui un gran canvi per l'esport femení i inclusiu, amb la promoció de la paritat i la no discriminació en tots els àmbits de l'esport. L'esport és una eina poderosa de transformació, més enllà de l'esport, del propi sector, sinó per tot el conjunt de la societat, i és un catalitzador imprescindible de l'apoderament de la dona i de la seva referència en els espais de presa de decisions. Per això ens comprometem a avançar junts i juntes per una societat igualitària, més justa i cohesionada a través de l'esport. Per la igualtat, dones líders visibles, referents.